Uns 70 efectius entre policia i protecció civil vetllaran perquè tot es desenvolupi amb normalitat el dissabte de Sant Antoni a Sa Pobla. L'Ajuntament preveu que unes 50.000 persones es desplacin al poble per participar a la revetlla. Per això es posarà en marxa el major dispositiu de seguretat preparat fins ara. L'accés a la plaça Major, on té lloc el ball dels caparrots i l'espectacle piromusical, estarà controlat perquè no es produeixin allaus de gent. No obstant, l'Ajuntament vol transmetre un missatge de tranquil·litat i assegura que ningú no es quedarà sense veure els focs i els dimonis de Sa Pobla. Seran tots els efectius que disposem ara mateix dins la plantilla de la policia local, que són 20 efectius, més 27 efectius de policia local que venen d'altres pobles de Vilademós aquest dia, en total 47, i comptaven també amb l'ajuda d'una vintena d'efectius de l'agrupació de protecció civil de Sa Pobla i qualcun d'altres pobles que